La lluita continua. Aquest és el missatge que va transmetre la Plataforma en Defensa de l'Ebre durant la festa reivindicativa per celebrar els seus 18 anys. Han assolit la majoria d'edat entre grans mobilitzacions, reclamacions i visites a Europa per blindar l'Ebre i assegurar el cabal ecològic al tram final del riu i evitar la regressió. Mentre n'hi hagi negoci darrere de l'aigua i darrere de les infraestructures que comporten el fet de traure aigua i tot el negoci que n'hi ha darrere, la lluita continuarà. De moment és així, ja ens sap greu, però la nostra raó de ser és poder arribar a blindar el riu Ebre i que tinga uns cabals ecològics com cal i que arriben sediments al final al delta i que acaben els problemes de regressió del delta. La celebració ha coincidit amb la resolució del Tribunal Suprem que desestima el recurs de la plataforma contra el pla hidrològic de la Conca de l'Ebre. Des de la PDE lamenten que el Tribunal legitimi la política hidràulica del govern espanyol. Asseguren, però, que la lluita, ara més que mai, s'intensificarà i pressionaran més Europa. De fer un lobby molt més fort i més potent a Europa, si pot ser en les organitzacions d'ajuntaments de les Terres de l'Ebre i organismes oficials, per fer més pressió i que no siguem només la plataforma els que pressionem a la Comissió Europea. Amposta va acollir la festa a la qual van assistir altres entitats i plataformes del territori. El llibre recull una mica totes les lluites dels darrers 18 anys al territori, des del naixement de la Plataforma en Defensa de l'Ebre fins al novembre de l'any passat, amb tot el que ha passat amb els moments del projecte Castor i massificació eòlica, i també surt totes les plataformes i persones que s'han mobilitzat en contra de totes aquestes actats, sigui quins siguin, i a totes les comarques, una mica el sentiment de territori que tot això ha despertat. En aquest cas estem parlant del pla hidrològic, ho estem parlant d'altres moviments, i Amposta és una ciutat molt reivindicativa i sobretot solidària, i que aposta molt per ajudar en totes les bones causes, no? I aquesta és una. Una jornada que va comptar amb espectacles de pallassos i jocs infantils, així com actuacions musicals dels Quicos o Pepet i Marieta, autors del nou himne del moviment antitransvasament, La força de l'Ebre.